Com s'escriu? Pot ser junt o separat. La resposta és que existeix de les dues maneres, escrit en una sola paraula o en dos, però s'utilitza de manera diferent i té un significat diferent. L'explicació resumida és que pot ser s'escriu separat quan tenim dos verbs, el verb poder i el verb ser en infinitiu, i parlem de possibilitat. En canvi, s'escriu en una sola paraula quan és un adverbi que denota possibilitat i en un altre cas que veurem a continuació. Vegem-ho en detall, però abans de continuar, deixa que et recorde que et subscrigues al canal i actives la campaneta si no et vols perdre cap vídeo de Parlem d'Escriure en català. Comencem per pot ser junt. És un adverbi que indica possibilitat i podem substituir-lo per expressions com probablement o tal vegada, com veiem a l'exemple. Pot ser vindrà acompanyat o tal vegada vindrà acompanyat. Un requisit indispensable del pot ser junt, en sentit de possibilitat, és que el verb estiga en indicatiu. Tornem a l'exemple. Podem dir pot ser vindrà, en futur d'indicatiu, pot ser ve, en present d'indicatiu, pot ser vindria, si fem una frase en condicional, etc. Ara bé, és incorrecte fer servir el subjuntiu. Per tant, la frase pot ser vingui acompanyat no és correcta. Ara ve l'excepció. Quan podem fer servir pot ser en una sola paraula amb un verb en subjuntiu? A principi d'oració, quan tenim pot ser més que més el verb en subjuntiu. Però en aquest cas no denota possibilitat, sinó que ho fem servir per atenuar un suggeriment, una ordre o una prohibició, com veiem a l'exemple. Quan diem pot ser que vagis marxant, estem convidant la persona a marxar d'una manera més suau en comptes de fer servir l'imperatiu i dir-li marxa. Passa el mateix amb el segon exemple. Pot ser que no siguis tan antipàtic. És una manera menys directa de dir a algú que no siga antipàtic. Bé, passem al pot ser separat. També indica possibilitat i és sinònim de l'expressió és possible que. Pot ser que vingui acompanyada. Aquí, si t'hi fixes, sí que fem servir el verb en subjuntiu. Per tant, això vol dir que quan parlem de possibilitat tenim diferents maneres de dir una mateixa frase. Segons el temps verbal que fem servir, haurem d'escriure pot ser en una paraula o en dos. A l'exemple que tenim aquí, et quedarà molt clar. He fet servir la mateixa frase tota l'estona. Què ha canviat? El verb. Quan tenim pot ser més que més un verb en subjuntiu, s'escriu separat, pot ser que vingui. En els altres casos en què tenim un verb en indicatiu, s'escriu junt, pot ser vindrà, pot ser ve. I com deia abans, l'última frase és incorrecta perquè pot ser junt no és compatible amb el subjuntiu. Fins aquí la píndola lingüística d'avui. T'ha agradat? T'ha paregut útil? Deixa'm un m'agrada i si tens cap dubte et llegeixo als comentaris. Ens veiem al pròxim vídeo.